Benvinguts, doncs, a la seu de l'IEC, que ens ha facilitat aquesta sala avui per fer l'acte de presentació d'aquest llibre. I la veritat que estem agraïts perquè de vegades les iniciatives que es fan a comarques, que se'n diu, de vegades hauríem de replantejar això que vol dir a comarques. Estàvem parlant d'una mica de Barcelona és fruit de comarques, però costen una mica que tinguin ressò al Camp i Casal. Per tant, volem agrair molt al IEC que ens ho hagi facilitat. I a més, perquè parlant de comarques, és una iniciativa que, com sabeu, ve del Ripollès, i del Ripollès a Barcelona pràcticament només se'n parla per parlar del romànic. I el Ripollès, evidentment, el romànic, però té molt més, té una història industrial, té una història de cultura, ha estat durant molt temps capdavanter a la pas de tots els moviments que hi ha hagut. I avui el que presentem no té res a veure amb el romànic, no és cap mena de pergamí ni cançoner medieval, és un llibre escrit en anglès per un escriptor nascut a Sud-àfrica, publicat a Ripoll l'any 1920. O sigui que en aquest sentit veieu que Ripoll estava a la frontera de la globalització fa molts anys. Llavors, per presentar aquest llibre, jo ara seré la paraula als qui m'acompanyen a la taula. Només voldria, abans de començar, a fer una breu presentació dels meus companys de taula. En Miquel Berga és segurament, a part de la família, qui coneix més la personalitat d'en John Landon Davis, és l'autor d'una biografia seva, molt interessant, i ens farà una aproximació al personatge. En Miquel Berga ens ha acompanyat en l'edició d'aquest llibre i ens va posar en contacte amb en Josep Maria Jaumà, que és un especialista en poesia anglesa, ha traduït Keats, Hardy, Yeats, i ha sigut el que molt desinteressadament ha completat la traducció d'aquest llibre de poemes al català que havien començat d'una manera molt escadocera i escudàtica en Tomàs Garcés i en Maria Manent. I també voldria, abans de donar la paraula, donar un agraïment molt sincer a la família d'en Landon Davis, representada avui aquí per el seu fill, en Nicolà, que ens ha facilitat totalment la feina i l'edició d'aquest llibre. Només ens ha demanat una petita cosa que mantindré així com incògnita fins al final de l'acte. I dit això, doncs, passo la paraula a en Miquel. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Jo estic molt content d'estar aquí, molt satisfet, perquè el que ens reuneix avui aquí és un altre llibre finalment en català de John Langdon Davis, no? Això hauria sigut una notícia fa unes dècades, però afortunadament mica en mica doncs això s'està, diguem-ne, normalitzant i ara apareix un llibre dels seus primers, pràcticament el primer, com Man on Mountain. Més, vol dir, està segur que m'han de sentir tant. I no, potser la primera cosa que m'agradaria dir, de cop, esclar, avui venint aquí pensava que ve el cap, com va començar la meva relació per aquest personatge fascinant i tan interessant, i és un feliç atzar que estiguin aquí avui les dues persones que em van fer conèixer l'existència d'en Langdon Davis, no? Un va ser en Josep Maria Jaumà, que era professor meu a l'Autònoma, que un dia em va parlar que coneixien en Nicolás, que està aquí, i em va parlar de... Hi ha un noi del seu pare, tal i qual, no? I sobretot em va dir, i estant a Sant Feliu, jo soc de Girona, de Salt, i va pensar que, esclar, Sant Feliu de Guíxols, no? Podia viure una proximitat i no sé per què em va comentar això i a mi em va interessar i em va acabar d'animar a indagar sobre el personatge perquè em va dir, i a més hi ha una vídua, hi ha una vídua que avui ens hem enterat que s'ha trencat el fèmur per segona vegada i aquí, diguem-ne, saludem des d'aquí, no? Molt afectuosament, no?
doncs la Patrícia, la mare d'en Nicolás, era això. No només era una vídua, sinó que era una vídua amb una caixa plena de papers i coses, no?, que estaven guardades a Sant Feliu. I, en fi, això em va permetre a mi començar, em va donar doncs, accés en aquests papers, a ordenar aquesta cosa que també, feliçment, ara està guardada a l'Arxiu Municipal de Sant Feliu de Guíxols, no? Doncs jo, per tant, vaig anar descobrint mica en mica, no? Anava, aquelles èpoques fèiem de tot, no? Estem parlant de fa una colla d'anys. I jo sé que era no sé què, regidor d'un ajuntament, tal, professor en un institut en aquell moment, pare de no sé quants fills, i a més, vaig convertir això en la meva tesi. Per tant, tenia els dimecres, això me'n recordo molt, els dimecres jo m'anava a Sant Feliu de Guíxols i era el dia de treballar amb això, no? I, en fi, finalment vam aconseguir que aquest personatge que jo sempre he pensat que, diguéssim, es va morir en un mal moment des del punt de vista del coneixement de la figura a Catalunya, no? Perquè va morir l'any 71, i l'any 71 encara, si hagués mort, diguéssim, el 78, i hi va haver, amb la mort d'en Franco i això, una gran cosa, la gent va començar a llegir molt, molta passió per llibres d'història, per l'operada, però el 71, això era una cosa, i evidentment era un home que a la dècada, des que ell va venir a viure a Sant Feliu, des dels 50 als 70, estem parlant del règim franquista, i per tant, ell, durant aquells anys, que tenia un negoci visionari, com sempre, perquè ell es va inventar el que ara en diguem cases rurals, no? D'alguna manera, Sant Feliu, doncs, però d'altra banda, no tenia en aquella d'això cap interès especial en recordar a les autoritats franquistes qui era i la seva relació amb Catalunya, i etcètera, etcètera, no? Jo vaig veure clarament que al final un resultat de la tesi també va ser doncs, la publicació d'aquesta biografia que va guanyar el premi de la Fundació de Cultura Catalana d'aquell moment, que fixeu-vos, jo vaig trobar una biografia anglo-catalana, no? Perquè de cop i volta el que te n'adones, no? El que comences a gratar és que aquest és un personatge anglo-català per tots cantons, no? Te n'adones que seguint una vida, en aquest cas la del John Langdon Davis, anava seguint els grans esdeveniments del segle XX a Anglaterra, sempre en paral·lel als grans esdeveniments del que passava a Catalunya, no? I això és tan anglo-català que, de fet, no sé si se sap això, que l'Anglo-Catalan Society, de fet, es va formar a partir d'uns diners que li quedaven en el John Langdon Davis d'aquell pla d'ajut als escriptors catalans, el Marià Manent i tot això. I els havien quedat 400, això que van servir perquè ell i el doctor Trueta, llavors Oxford, creessin una mena de beca per anar a estudiar a Anglaterra. I allò, de fet, va ser l'embrió de l'Anglo-Catalan Society que encara existeix avui, no? Bé, no, jo no em vull allargar, perquè avui heu de parlar vosaltres de l'edició i en d'això. Vull dir només que això, no? Mica en mica van anar sortint. De fet, el primer llibre que es va publicar en català amb textos d'ell va ser aquest, previ a la biografia que vaig editar jo amb una introducció, La setmana tràgica de 1937. Eren escrits inèdits sobre els fets de maig de l'any 37 i altres articles. Va ser el primer llibre d'ell que va sortir l'any 87, després la biografia el 91, i després l'any precisament del centenari va sortir aquest llibre traduït per un dels seus fills, l'Andrew Langdon Davis, molt bon traductor al català, un llibre traduït amb amor filial, i una traducció d'un llibre molt especial, i en anglès es deia Dancing Catalans, en català, no sé si amb gaire encert, i vam posar aquest títol, Mites i felicitat dels catalans, reflexions d'un escriptor britànic sobre la Catalunya dels anys 20, i a la portada se'l veu amb ell ballant sardanes
a Sant Feliu. Després, afortunadament, s'han traduït més coses. Alguns parlàvem abans amb algú de les traduccions que hi ha hagut de Behind the Spanish Barricades, no? En català i en castellà. Coses paral·leles, el periodista Jordi Finestres va escriure un llibre sobre aquelles iniciatives d'ajut a nens orfes durant la Guerra Civil, que es deia Plan, un altre invent dels seus, el Foster Parents, l'idea d'apadrinar un nen, que ara sembla molt normal, però era com també visionària, no? I les pròpies memòries de la Patrícia sobre la seva vida a Sant Feliu, etc. No? Per tant, anem tenint ara finalment aquest On Mountain, no? Per justificar aquesta visió general, estava aquí al preparar les coses, he trobat un article que vaig publicar al País justament l'any del centenari, que era l'any del centenari d'en Josep Pla, també. I era interessant i és suggerent aquesta història, eh? Aquest home que està, entre cometes, autoexiliat o retirat, com vulgueu, a Sant Feliu de Guíxols, i un altre autoexiliat als anys 50 i 60 a Llofriu, i són una mena de veïns, no? En aquell moment sense voler tenir gran protagonisme públic per diverses raons, però tots dos seguint escrivint i fent les seves obres, no? I veig aquí un fragment que us llegiré, perquè l'article és en castellà, us ho llegiré en castellà, que d'alguna manera resumeix el perquè és important Langdon Davis des del punt de vista de la cultura catalana, no? Deia, digamos de entrada que Langdon Davis merecería un hueco en la memoria colectiva del país solo por el hecho de haber sido el escritor que de una manera más persistente y dilatada a lo largo del siglo ha dado noticia de Cataluña en el mundo anglosajón. Destaquemos, dejando a un lado numerosos artículos periodísticos, sus tres libros sobre Cataluña. Dancing Catalans, publicado para el público británico y norteamericano con motivo de la Exposición Universal de 1929. Behind the Spanish Barricades, un auténtico bestseller sobre los primeros meses de la Guerra Civil, que apareció en noviembre de 1936. Y ya en 1953 su Gatherings from Catalonia, que sería el que quedaría por traducir, yo creo, Gatherings from Catalonia, una refutación de los tópicos hispánicos propagados por los viajeros ingleses del 19 a la península. És un llibre, i en aquest llibre justament hi havia la connexió amb el centenari d'en Pla, jo acabava dient, és en este último libro de Langdon Davis sobre Cataluña donde la influencia de las conversaciones con Pla y la lectura de sus obras se manifiesta más abiertamente. Això dona una mica aquests tres llibres i aquests tres períodes diferents, el Dancing Catalans, el tema de la Guerra Civil, que té aquest complement que en el seu moment, a part de Behind the Spanish Barricades, això era inèdit, no s'havia publicat, i després finalment als anys 50 aquesta visió de Catalunya ja molt, molt marcada per aquesta visió planiana del país. Així com Dancing Catalans un hi troba el batec de la influència de Manent, gran, el Marià Manent va fer un perfaci en aquest llibre, i per tant, d'alguna manera, del noucentisme català, no? com a ideal, als anys 50, doncs la seva visió també s'acosta més potser a la típica de Josep Pla. Bé, no ho sé, no crec que hagi dit res més. Només tornar a dir el que vaig deixar escrit al final de tota aquesta autobiografia, perquè penso que encara és una bona definició del personatge, no? I que ens pot donar un context, no? Els últims paràgrafs de la biografia parlaven del moment de la seva mort, un 5 de desembre de 1971, va morir als 74 anys, i el seu cos és incinerat al crematori de la plaça d'estació termal de Tunbridge Wells, a Anglaterra. Però interessant és això, els obituaris dels diaris li dediquen epítets que revelen l'amplitud dels seus interessos i la seva activitat. MBA, és a dir, medalla de l'Imperi Britànic, antropòleg, conferenciant popular, escriptor, periodista,
locutor, sociòleg, etc, etc. The Times el recorda com, cito, un divulgador nat que tenia el do de presentar els temes abstractes de manera clara i simple. I algú, 5 dies després, fa notar que la nota biogràfica han oblidat que, cito, va ser l'impulsor d'una col·lecció que ha estat considerada com la idea editorial més original d'ençà de la creació de Penguin Books, els Jackdaws. Els Jackdaws, si parleu amb gent anava a dir de la teva edat, no, potser més grans, però els Jackdaws eren unes carpetes, que una altra cosa visionària que durant anys i anys els estudiants anglesos tots sabien el que eren els Jackdaws perquè els professors d'història els hi feien comprar. Era una allò és, abans de les noves tecnologies, diguéssim, no? Era una carpeta amb facsímils i material sobre un determinat tema, no? Donaven una carpeta i a dintre tenies tot de objectes, eh? Imagina el professor d'història que en lloc de doncs una carpeta i a dintre de la carpeta comences a treure coses que tenen a veure amb aquell tema, però facsímils, coses, una foto, no sé què, no? I a partir d'aquí van generacions d'anglesos, han fet el ministre d'Educació, abans de morir li va donar un premi que era una reproducció d'un Jackdaw, no? Però anem amb el que volia acabar aquesta petita intervenció llegint això. Amb tot, potser la definició més penetrant d'aquesta personalitat fascinant i prolífica la dona el mateix Langdon Davis, quan a la introducció de l'autobiografia incompleta va començar a escriure una autobiografia que la va deixar incompleta i que entenc que no s'ha publicat, però està entre els seus papers, Langdon Davis escriu, i cito el que diu ell, no? Diu, jo em considero un quàquer no solament perquè vaig entrar a la societat dels amics molt jove, sinó, a més, perquè no crec que cap mena de violència resolgui cap problema ni que ajudi a resoldre'ls. Agnòstic, perquè no crec en cap dogma ni doctrina de cap creença. Burgès, perquè ho sóc. Anarquista, perquè sóc d'esquerres i alhora considero que la revolució marxista només és capaç de produir un Stalin com a successor dels Sars. I jo acabava dient una confessió serena i sincera de la suma de contradiccions, preocupacions i passions que han mogut els fils d'una vida agitada pels idealismes i lligada indissolublement a la història intel·lectual terrible i vertiginosa de l'Europa d'aquest segle. No? I hauríem d'afegir en particular focus a la història d'Anglaterra i la història de Catalunya. Gràcies. Moltes gràcies, Miquel. Després d'aquesta presentació més genèrica del personatge, jo intentaré explicar-vos una mica quina és la gènesi del llibre, com s'origina aquest llibre i per què d'aquesta reedició. Passa que parlar una mica d'això davant del fill i davant del biògraf em costa una mica, però John London Davis arriba a Ripoll, té uns 25 anys, una cosa així. Arriba en el mateix moment en què més o menys Robert Graves va a Mallorca o que Caixer del Brennan va cap a Andalusia. Sempre parlava amb en Nicolà per què ve el Pirineu. La idea que ell mateix diu en un cert moment és que té ganes, cosa que és bastant d'aquella època, de fugir de la civilització de les màquines. Després ja hi tornarem. Bé, però encara que amb una edat relativament jove, molt al començament de tota aquesta vida tan plena que deia en Miquel, tampoc ve com un jovenet sense experiència. Ell és una persona que ha tingut ja una formació, que ha tingut una activitat. John London Davis, que no tornava a escriure poesia després d'aquest llibre, n'havia escrit un altre als 18 anys, que després va repudiar, va considerar que no era de qualitat suficient. Però com dic, és una persona que als seus 20 i escaig d'anys ja té una trajectòria darrere. Ell havia estudiat a Oxford. L'any 17, en el mateix moment de la Guerra Europea, en el mateix moment on Bertrand Russell encapçala tota aquesta resistència pacifista
de no participar en la guerra, John London Davis s'apunta en aquest corrent, es nega a anar al servei militar, es nega a anar a la guerra i com a conseqüència d'això és empresonat. És empresonat durant, em sembla que són uns 6 mesos, fins que finalment acaba sortint de la presó perquè es posa malalt i per qüestions de sanitat i de malaltia acaba sortint de la presó. Ell acaba els seus estudis, acaba els seus estudis en una situació bastant curiosa, perquè en aquell moment, en la vida de John London Davis, com deia Miquel Berg, és una biografia anglo-catalana, però hi ha alguns aspectes anglesos molt prototípics. Ell té una beca, que no sé per quina raó, és una beca que es donava a estudiants solters. En el moment on ell es casa, en aquell moment perd la beca. I al perdre la beca ha d'acabar una mica a correcuita els seus estudis universitaris i comença tota una activitat politico-intel·lectual bastant forta. Ell coneix tot el grup de Leonard i Virginia Woolf i forma part amb ells del que es va anomenar el 1917 Club. És un club anglès, altre cop les característiques angleses, però que tot aquest moviment aprofita el model dels clubs anglesos per donar-li una certa volta. Per començar, 1917 és l'any en què es funda el club, però també és l'any de la Revolució Russa, ja és una certa indicació. Però, a més, intenten donar la volta, com us deia, tot el que és el model que havia representat aquests clubs anglesos. És un club que admet homes i dones i que, fent una certa reivindicació de tot el que no és respectabilitat i elitisme, s'estableix en una zona de mala mort, per entendre'ns, de Londres, on, en paraules de Leonard Woolf, en un carrer on es convertia diàriament en un refugi bastant melancòlic de prostitutes a partir de les 2:30 de la tarda. I a mi sempre em va fer molta gràcia llegir això a partir de les 2:30 de la tarda, aquesta precisió en què genera. Ell, a partir de tota aquesta seva experiència d'haver estat a la presó, passa a interessar-se molt per tot el militarisme, per el paper del militarisme en l'educació. Escriu un llibre que es diu Militarism in Education, i a partir de també de tot el tema de la guerra entra en contacte amb el moviment independentista irlandès, que coneix alguns dels líders independentistes irlandesos, que després això veurem que té una connotació aquí quan arriba a Catalunya. Com us dic, ell, doncs, he fet un recull una mica d'algunes fotos d'aquesta estada a Ripoll i d'això. Aquesta és una foto de la xarxa, ell és un, en aquest sentit, ha estat educat a Oxford, és un Englishman absolut, i arriba, com us dic, a Ripoll i s'instal·la en el pis superior d'una casa allà a Ripoll, Can Serrallonga. Aquí és una foto seva amb els habitants pagesos de la casa que s'estan en el pis de baix. Aquí podeu veure, en aquesta foto, és ell amb la seva dona, la Connie. Veieu que no pot dissimular que és l'anglès que ha arribat a Ripoll, ni que sigui per la manera com va vestit en relació a com van vestit tots els altres. I a baix és la Connie, en el mateix carrer de Ripoll, passejant amb un dels seus fills, perquè ell arriba aquí i ve ell amb la seva dona i els seus dos fills. Com us dic, ell fuig de les màquines, de la civilització de les màquines, i a Ripoll coneix Ramon Casanova. Jo mai vaig entendre massa bé per què, fugint de les màquines, si volia anar al Pirineu, anava a Ripoll, que ha de ser el lloc del Pirineu on hi ha més màquines de tots. Però és que, a més, com deia en Nicolà, arriba a Ripoll i coneix en Ramon Casanova, que treballava a la fàbrica Casanova, que es dedicava a fer reactors, o sigui, per fugir de les màquines, realment, el lloc i els amics que va triar és una mica contradictori. Però el que també és veritat és que Ramon Casanova és, en Tomàs Garcés l'havia anomenat místic de la muntanya, és un apassionat de les muntanyes, i junts comencen a trepitjar
totes les muntanyes de, del Ripollès. I aquestes són algunes de les fotos d'aquell temps, encara negatius de vidre. Fan moltes excursions, aquesta és mateix a Font Romeu. Aquesta és una foto de la Coni, la seva dona, camí de Montgrony. I aquesta és una foto que devia fer ell, perquè de fet hi ha la Coni, la seva dona, i en Ramon Casanova amb un barret així també una mica espectacular, camí de Núria. No? Aquesta complicitat en la muntanya és un aspecte més d'una relació d'amistat, jo diria, apassionada, com aquestes que només es poden tenir quan un és jove, i que els porta a compartir preocupacions, interessos, filosofia, tenen unes cartes amb uns debats típics d'una edat jove. I com us deia, en Landon Davies, que ve amb tot aquest coneixement del moviment independentista irlandès, això evidentment li dona una entrada molt especial a tot el que en aquell moment representen els cercles catalanistes, i molt emmirallats, no amb la situació escocesa com ara, sinó amb la situació irlandesa, i a través de, doncs, d'en Ramon Casanova i d'aquest coneixement entra molt en contacte amb tota la gent del que acaba de ser en Acció Catalana. Això, per exemple, es posa bastant de manifest amb aquest compromís seu amb el país. Llavors, aquesta és una cosa que m'ha fet molta gràcia, en Ramon Casanova li organitza una conferència a Vic, precisament per parlar de Griffith i Collins, dos dels dirigents del moviment nacionalista irlandès, una conferència a Vic que devia ser bastant curiosa, perquè em sembla que en paraules seves diu bàsicament l'auditori era de monges i capellans, cosa que sent a Vic tampoc ens estranya tant, però he volgut posar aquest exemple com realment és una persona que evidentment aprèn el català, s'integra i participa molt en aquesta activitat. Ell, aquest coneixement del país, el porta fins i tot a pensar en dedicar-s'hi una mica, mentre està a Ripoll, com deia en Miquel abans, aquest fer d'ambaixador de Catalunya, donar a conèixer tot el que és això. I vaig trobar aquest fullet d'aquestes viatges organitzats, que no sé si mai es van arribar a produir, no sé si es va apuntar prou gent pel fer-los, no sé, Nicolás, si tu van arribar. Jo sé que hi ha aquest, diguéssim, itineraris molt, molt detallats, però no sé si això acaba reeixint o no. Arrel de tota aquesta, activitat pels Pirineus, el Nadal del 22, en John Landon Davies escriu a mà unes petites quartilles, que així és mig, no grapades, però sí mig cosides amb un fil, i unes poesies en anglès, que regala en el seu amic en Ramon Casanova com a present de Nadal. No? Altre cop, m'agrada aquesta precisió anglesa, tu, Ramon Casanova, who has given me more than half my Catalan happiness. I ja et dic, és un llibret com dos amics que es regalen unes poesies. Davant d'aquest llibre, el seu amic li diu, escolta, aquestes poesies estan molt bé, hauries de publicar-les, anima't a publicar-les, i es posen en contacte amb un editor de Ripoll, en Daniel Maideu, amb qui en Ramon Casanova ha treballat en publicacions catalanistes de l'època i així, i editen aquest llibre a Ripoll. I aquesta és una mica la història de per què en els anys 20 un llibre de poesia anglesa s'edita a Ripoll. Hi ha una anècdota que no ens resistim a explicar als que coneixem, evidentment un editor a Ripoll no tenia dobles B baixes, perquè el màxim que publicava era doncs, en català o en castellà, i per tant han de baixar a Barcelona a buscar algunes dobles B baixes que no corresponen exactament amb la mateixa mida de les que ells tenien amb les seves lletres. I llavors, si es fa una anàlisi una mica detallada del llibre, es veu que les dobles B baixes totes són més grans que la resta de les lletres del llibre. Aquest llibre que es publica, em sembla que se'n fan 50 exemplars, arrel també de tot aquest coneixement i d'aquest compromís de Landon Davies amb Catalunya, entra en contacte amb trobades a Barcelona amb tota una sèrie d'intel·lectuals, com us dic, bàsicament de l'òrbita d'Acció Catalana, entre els quals en Marià Manent i en Tomàs Garcés.
també en Ventura Gassol, en López Picó, i precisament tant en Tomàs Garcés com en Marià Manent, a diferents publicacions de l'època, escullen un parell de poesies del llibre i les tradueixen al català i en publiquen la traducció. Només donar-vos un petit afegit al compromís d'en John London Davis amb Catalunya i amb la seva literatura, el fa participar, és un dels que firma la constitució del Pen Club català en aquells anys. No? Aquesta és una mica la història, doncs, d'aquest llibret, que en un cert moment, doncs, amb la gent del centre comarcal del Ripollès, ens trobem, diem, escolta, hi ha un llibre de poesia anglesa que pràcticament ara ja no es troba, en alguna llibreria de vell potser en podria trobar algun, en alguna biblioteca, i sap greu un llibre d'aquesta categoria amb aquestes traduccions que no sigui més accessible. I és arrel d'això, doncs, que ens posem en moviment, ens posem en contacte amb en Josep Maria Jaumà, i en Josep Maria Jaumà, molt desinteressadament, doncs, acaba la traducció d'aquests poemes, i llavors hem editat, doncs, ara aquest llibre que és el que us presentem. En London Davis marxa de la seva estada al Pirineu, més endavant torna a Catalunya, s'instal·la a Sant Feliu de Guíxols, participa molt activament com a corresponsal de guerra en la Guerra Civil. Ell ve enviat per un diari esquerrà britànic anglès, travessa França en moto amb el seu fill, entra per Puigcerdà en moto, deixa el seu fill Robin a la família d'en Ramon Casanova sota l'empada del comitè de les milícies antifeixistes d'allà, i ell baixa fins a Barcelona, i a Barcelona, doncs, animo molt a llegir la biografia de Miquel, entrevista amb companys, té un paper molt actiu amb tot el moviment polític d'aquella època. No? Bé, aquesta és una mica la història del llibre. Ara aquest llibre el podreu o bé des de Barcelona o bé des de les muntanyes del Pirineu a Ripoll, llegir-lo de nou davant de les muntanyes que el van inspirar. Només per acabar una cosa, i em remeto el que deia abans, quan vam parlar amb la família d'en John London Davis de cara a editar, de reeditar aquest llibre, el seu fill Nicolà ens va fer arribar el desig de la seva mare, de dir, jo només us demanaria una cosa. En John London Davis, com ha dit en Miquel Berga, va tenir la iniciativa de crear aquesta associació de cara a, sobretot, l'atenció dels nanos, i dels nanos en especial orfes o desemparats, que es produïen durant la Guerra Civil Espanyola. I va, no només crear aquesta iniciativa, sinó que va crear una associació que s'ha mantingut fins al dia d'avui. I avui segueix existint aquesta organització, PLAN, que és una organització que es preocupa especialment dels nanos que són víctimes de conflictes de guerra. I el que la Patricia London Davis ens va demanar, diu, sisplau, jo l'única cosa que us demanaria és que per cada llibre vengut es pogués fer una petita aportació en aquesta associació. Llavors, si us avalleix comprar el llibre, sabeu que comprant el llibre fareu també una aportació en aquesta fundació. I aquesta és una mica la gènesi del llibre, i per parlar precisament de les poesies, doncs, Josep Maria. Gràcies. Sí, començaré dient que no és la primera vegada que ho dic, però permet-me repetir-ho, perquè estem aquí en aquest temple solemne, de que per mi és un privilegi, no?, trobar-me al costat del meu nom i les meves traduccions, al costat de persones tan dignes, tan importants com London Davis, Marià Manent, Tomàs Garcés, i ho dec en aquests dos amics que seuen aquí al costat, no? I també, és clar, el Centre d'Estudis del Ripollès, i tots ells una mica temeràriament em van fer confiança de que jo acceptés a traduir això. I com es diu en anglès, jo ho vaig fer not without trepidation, no, sense, no vaig tremolar una mica davant del repte. Un llibre tan petit com aquest,
perquè és de tamany i hi ha unes poques poesies, pot semblar petit i, de fet, tothom amb qui n'he parlat diu és una petita joia, és veritat, és una petita joia, però a mi em sembla molt significatiu, perquè és el reconeixement d'uns fets que ens van enriquir, aquesta barreja de punts de vista anglès-catalana, que no els hem oblidat. Jo trobo molt important no dir, oh, sí, això va passar, però ja ningú sap què és el que va passar. I que siguem aquí testimonia que volem continuar en la mateixa línia. Que un jove anglès provinent d'Oxford, encara que li passés això de la beca, jo em sembla que no solament va ser el fet, això ho sabrà millor el Nicolás, no és només que s'hagués casat, sinó que com que no havia participat a la guerra, li van treure la beca. M'equivoco? Que era com un càstig de no haver militat. Bueno, si no és veritat. Sí, val, doncs potser ho he llegit o ho he inventat, no sé. Bueno, fixeu-vos a Oxford, és el St. John's College, no? Que és el mateix col·legi on havia anat, havia estudiat Robert Graves, el mateix que tu has mencionat, i després el Philip Larkin, que és curiós, sembla que ell és dels més rics d'Oxford, aquest col·legi. Sembla que ells sembrin llavor de poesia allà. Doncs que aquest noi que venia d'allí, d'Oxford, s'enamorés de Ripoll i de Catalunya, que fes pinya amb aquests joves poetes, que fundessin el Pen Club, ja us he dit. Avui, un dels dirigents del Pen Club internacional és precisament un jove català, ho sabeu, no? Carles Torné. Doncs fixeu-vos com les coses una porta a l'altra. Jo el que trobo impressionant no és que escrigués un llibre de versos en anglès a Ripoll, sinó que es publiqués en anglès a Ripoll. A veure, quines ciutats catalanes o quines... avui dia publiquen un llibre de versos. I també el fet de que el publica l'any 1920... Bueno, això ja ho diré després. Em sembla que és... A veure, el Miquel em corregirà. El mateix any de la Wasteland i del Joyce i de l'Ulisses. Vull dir que és curiós, no?, que les coses sembla que vinguin ordenades, no? I es nota en el llibre, ja sembla que ho diré una mica, això. I també el fet de que aquest senyor d'aquí, el Jordi Casanova, és net d'aquest Ramon... No sé que no ho has dit, d'aquest Ramon Casanova, que la Guerra Civil va trencar aquesta guerra tan incivil, però tan incivil, és que no, ja ens hem acostumat a la Guerra Civil, però va trencar fins i tot una amistat tan gran com aquesta. Bueno, deixem-ho, però... Doncs, d'alguna manera, el teu gest, bueno, i tots plegats, hem de curar aquestes ferides. Estic segur que el teu avi en algun lloc ho agrairà, de dir, menys mal, no?, que tornem a estar junts. Com a traductor d'una part dels poemes del llibre, he pensat que el millor que puc fer és avançar-los unes petites pistes, no esperin gaire cosa, unes petites pistes, que potser els ajudin a llegir-lo amb més plaer. Perquè no és un llibre que estiguem acostumats a llegir-ho. Bueno, ara potser sí que hi ha més gent entrenada, però d'entrada no és fàcil. Bueno, tampoc és que sigui difícil, però el plaer és la funció de la poesia, com tot art, no? És un llibre que no és una poesia sentimental. Jo encara, allà on visc, al poble on visc, encara es fan moltes reunions, moltes, de poesies i poetes i això. I encara molta gent diu, ai, sí, és que a mi m'agraden tant aquelles coses tan dolces, però no, aquesta poesia no té res d'aquest estil, això ja ha quedat al segle XIX, almenys en part. Sinó que és un intent seriós d'enfrontar-se a l'experiència de viure. És man on mountain, és l'home que puja a la muntanya, com la pujada difícil, dura, cap a la vida. Jo diria que tractant-se d'un home jove, això uns 25 anys devia tenir, és també un aprenentatge per expressar no només la realitat prosaica de cada dia, de les aparences materials, sinó que intenta, jo ho llegeixo d'aquesta manera, a mesura que m'hi vaig anar endinsant, perquè ara ja fa un any o així com a fer, sinó anar en aquesta realitat que vivim tots cada dia, material i pràctica i tot això, anar-hi afegint tot aquell horitzó psicològic de donar sentit, imaginari, de desig, de sentiment, d'intuïcions, tot això. No és només l'excursió,
no? És l'excursió amb tots els sentits possibles que van, en cada gest, en cada passa que dona, hi ha tot un rerefons de sentit, no? De què vol dir pujar una muntanya i què vol dir viure, vaja. Jo crec que aquest entrenament, ja ho ha dit el Jordi, ell no va escriure més poesia després d'això, però tant se val. Jo crec que aquest entrenament lingüístic que representa aquest llibre és el que va fer possible la maduresa de l'escriptor, de l'escriptor de tantíssims textos, i per mi especialment això, les cròniques de la guerra des de Barcelona. Són una obra d'art. Jo no sé si estan tot traduït o no. Una obra d'art. Són meravellosos. No sé, he portat un tros que no sé si ve a tom de llegir-ho, però és que no és una crònica de guerra. És un entendre més enllà de... No? De perquè ell coneix bé la gent d'aquí. I... Bé, vull dir que aquest jove, com deia el Wordsworth, el poeta romàntic, no? És el pare de l'home que vindrà. El Wordsworth deia, the child is father to the man. El nen és el pare de l'home. Aquí es forja, em sembla a mi, el futur escriptor, que li hem d'agrair molt, aquesta visió. Perquè no ho has mencionat, Miquel, però jo sí que m'agradaria... Aquí el gran nom de corresponsal o que explica la guerra des del punt de vista de Catalunya és George Orwell, no? I és molt bonic perquè el Langdon Davis és com la contrapartida, no? És la contrapart. L'Orwell s'entusiasma amb els anarquistes, me diries anarquistes, els del PUM, o amb els trotskistes i això. I en canvi, veu més la part de peus a terra realista d'aquí. Hem d'anar molt a poc, molt en sèrio, guanyar la guerra i no somnis d'utopies que es van acabar, com tots sabem, molt malament. Jo, esclar, a casa he estat triant poemes diferents dels que vaig llegir el dia, però com que he regalat el llibre venint cap aquí, he regalat l'únic que em quedava i ara n'he hagut de comprar un altre. Perquè, doncs ara no tinc senyalat cap. De manera que llegiré potser els mateixos, perdoneu, que vaig llegir a Ripoll. El començament de l'excursió els lleva i veuran de seguida això, que no parla només del llevar-se, sinó que parla de tot el que implica. Bueno, em llevo de matí, encara és fosc, el despertador em colpeja el cervell, ja comencem, eh? És a dir, és més que em colpeja el cervell. I el son és un vidre prim esmicolat a la mà. Quan et despertes, els sons desapareixen, xup, es fonen com un vidre que s'esmicola a la mà. M'he capbussat en la freda pregonesa de l'insomni i quasi oblido les flors de la ribera. M'alço del llit i a les palpentes busco la roba, és a dir, hi ha una barreja del fet material i d'aquestes suggerències de encara és fosc. Que diferent aquest fanal del carrer de la Salístia, eh? Això es repeteix molt al llarg del llibre, el món material, els fanals, i el món, no sé si espiritual, però el món de més enllà, els estels, el sol, la lluna, el cel, tot això. I el silenci és l'únic insecte voltant per la cambra. El silenci com un insecte. És molt bonic, molt bonic. Jo no he vingut, em va dir que vindria, no he vingut, però ho vaig regalar amb una noia i diu, quan va arribar la seva mare, diu, però com és que no has dinat? Diu, ai, no m'han recordat, s'havia estat llegint tot el llibre i no s'havien recordat de dinar. Llàstima que no hi sigui, perquè li diria, és la idea que el recordés. I llegiré l'últim i no sé si un tercer. Paisatge. Hi ha un arbre que fa una ombra llarga i blava. Sobre el ramat es veuen insectes voleiar. Les herbes se saluden amb llur testa nuosa. En el vent que s'emporta, els núvols salen llà. No és arbre, sinó la muntanya llunyana, per una mar d'estiu que l'oreig abrivar. I volen els vaixells i s'encalcen les ones en el vent que s'emporta els núvols cel enllà. La muntanya no és sinó un jorn que comença i és blau el firmament on mon pare s'alça. S'inclina i mentrestant anem en passa lenta en el vent que s'emporta
els núvols cel enllà. No és cap jorn, o sigui, no és un arbre, ben bé el que vull dir, sinó que és una muntanya, no és una muntanya, sinó un jorn, no és cap jorn, sinó un oblidat pesombra, un malson, on els arbres amaguen els que corren enllà. Seré pres per la gent que segueixo en el vent que s'emporta els núvols cel enllà. No sé si noten que la traducció és molt més bona que la meva d'abans. És del Marià Manent, no? I, esclar, a mi m'agrada molt llegir això perquè qui em va ficar en aquest negoci, ja fa, potser deu fer 50 anys, no? Va ser el senyor Manent. Jo era amic d'un dels meus professors, del senyor Boix Selva, i m'ha dit, el presentaré. I sí, sí, vaig anar unes quantes vegades allà a Editorial Joventut i jo el volia, i dic, és que jo vull ser com vostè. Diu, bueno, és molt llarg de camí per davant. I li vaig presentar unes traduccions que no li van agradar gaire. Esclar. Però, doncs, sí, sí, tota la vida m'ha guiat copiar el senyor Manent i per això m'ha agradat llegir-los aquest poema. Em fixaré només en tres aspectes en això que els he dit, de si els puc ajudar una mica. El com està escrit és aquest escrit que jo diria com de somnis, en què barreja realitat i fantasia, i es va movent entre els dos. Les coses materials amb imatges i emocions. Ja ho he dit, això suposo que s'explica perquè era el moment del que en anglès se'n diu modernism, que no és el modernisme d'aquí, sinó els experiments, sobretot d'Eliot i de tots els que van venir després, Joyce, etc. També voldria dir que a mi aquest llibre, ja ho he dit, no em sembla només una excursió a la muntanya, que és això, és pas a pas. Primer és el despertar-se, sortir al carrer, el camí, els boscos, va, fins que arriba al cim. Doncs em sembla que no és només això, sinó que tot ell busca o intenta ser un viatge simbòlic, sigui cap a la muntanya, o a mi em sembla que és més que cap a la muntanya, bueno, és la muntanya, evidentment, però un món més lliure del món, això, el fugir de les màquines, doncs, com si el Pirineu, perquè en molts poemes es veu això, deixo la plana enrere, la plana és fosca, sense formes, sense vida, tal, que no crec que es refereixi a Ripoll, sinó és un sentit metafòric. I en canvi aquí dalt trobo una plenitud, un món lliure, un món en què les coses no són necessàriament tan prosaiques com les nostres vides. I després aquí, jo crec que molt bon criteri, no solament han publicat aquest llibret, L'home a la muntanya, sinó els versos que van aparèixer a les revistes. I aquests versos ja no són, ja no em sembla que no tenen aquest sentit simbòlic que aquí jo veig reflectit en el dibuix, que és l'original, que és la muntanya de Montserrat, que no és la de Ripoll, però que dona aquest sentit. Montserrat és més que un club, diguem. És com el Barça. No és una muntanya, és molt més, és Catalunya, és tot això. Doncs aquests últims versos són més, em sembla a mi, una mica més anímics, i aquest desig de ser lliure, de que es produeixi un canvi. Era un idealista, com ha dit el Marc. Ell sempre somiava un canvi de societat, de manera de viure. Jo crec que això el defineix, no? Era un somiador d'utopies de començament a final. Ja comença escrivint contra el militarisme a les escoles, no? Després el feminisme, després... bueno, no? Tots els seus temes són... s'han d'inventar noves maneres d'entendre. Els hi posaré només quatre exemples d'aquest estil oníric, ni deia jo, no sé, que s'assembla més als somnis que no pas al llenguatge normal que fem servir. He llegit ja, el son és un vidre prim esmicolat a la mà. També el silenci és un insecte volant per la cambra. No m'havia adonat que em trepitjava. Fixi's, en un diu, pugen i veuen una església allà al fons, no? I diu, l'església és un dit que funy contra el cel manant-li que calli. Tot ell és així, eh? És a dir, cada cosa es transforma en un sentit inesperat i bonic. El sol és una abella i el cel és una flor. No, ah sí, i l'abella va picant les flors del cel. Bueno,
La lluna és una dona vella recollint llenya, la lluna que va lentament. La barretina d'un pagès, que surt un parell de vegades en el llibre, és un far damunt d'un mar tempestejat. I ara l'últim, que em sembla que és un dels últims poemes. El cel és una flama blava sense fum, però és també una ploma de vidre que pot ser una joia per una noia, i en aquesta joia hi ha gravades cares i muntanyes, però no hi ha espai per als ocells, perquè és de vidre i els ocells no poden volar dintre de la joia, dintre d'aquest cel de vidre. Però de sobte, perquè vegin com funciona la imaginació, i els dic això perquè si el llegeixen, que els hi recomano, no diguin, caram, però de què estem parlant? No, és que està sempre buscant, entrant dintre del... Diu, però de sobte el cel explota i cau sobre els ulls del poeta i deixa espai perquè hi passi l'ocell. Aquell ocell que no podia entrar en aquest cel de vidre s'ha trencat i ara... És, sempre hi ha aquesta busca d'un alliberament. L'ascensió simbòlica, ja ho he dit, surt d'una vall emboirada on no puc veure les formes, deixa enrere un món d'esquelets i ruïnes, que d'alguna manera jo hi veig com si... Esclar, ja havia passat la Primera Guerra Mundial i d'alguna manera com si prevegués, no prevegués, era impossible, la Guerra Civil, però de que Europa estava en runes, no? I això era la vall. El caminant, però, com un avet inclinat, sempre continua endavant. El vent del Capaltar estripa l'embolcall d'or del sol i silencia la cançó. I aquests poemes finals, també d'un parell de paraules, hi ha un que es titula molt curiosament Una botella d'aigua calenta, i penso, quin tema més prosaic, no? Bueno, no surt ni botella d'aigua calenta ni res que s'assembli. Puja a la muntanya i quan baixa, tot suat i cansat, es banya en un estany d'aigua gelada, no? És això? I llavors el contrast entre l'aigua gelada i les roques amb sol, diuen, són com una botella d'aigua calenta, ara que no tinc la meva dona al meu costat. O sigui, entenen el poema? Es podria, bueno, ja llegiran, si volen. Li dona la tranquil·litat a aquelles roques calentes, com això. Hi ha un que és la lletania dels ocells. Un d'ells, el mussol, demana perdó a la terra, fixeu-vos quin tema més curiós, no? Pels pecats dels ocells. Quins pecats han fet els ocells, no? Diu, n'hi ha que no tenen prou alegria. Ja deia el leopard, i diu, els ocells són els únics animals que sempre estan contents. Doncs ell troba que n'hi ha un que no té prou alegria. Hi ha un pardal que no deixa dormir els infants. Hi ha una gralla, un corb, que no avisa que ve la mort. Bueno, és molt fantasiós, però al mateix temps molt realista. És un home molt de sentit comú. Que era un home molt idealista, però molt de seny. Molt d'equilibri i seny, no? O no? No ho sé, a mi... Jo li veig... Jo li veig sempre que toca de peus a terra, però ho transforma. Hi ha un poema que es diu El descobridor. I diu, pues, buscaré un bri d'una herba... No, no. Un roc... No, no, no. Unes flors noves... No, no. Diu, el que necessito és descobrir un canvi de pensament. Un altre es diu Assumpcione, que s'explica per això de que es va fer quàquer, que la Mare de Déu, no sé si els quàquers creuen en la Mare, no sé això, que la Mare de Déu ens salvi del naufragi i que Jesucrist sigui el capità del vaixell. Bueno, ja està. Em sembla que no em deixo res. Entre les moltes coses que va fer, doncs va traduir La vaca cega a l'anglès. Durant la Guerra Civil va fer aquestes cròniques estupendes. Jo no sé com era el diari on t'escrivia aquest diari d'esquerres. El News Chronicle. Doncs arriba un moment que ell torna a Londres i puja, surt al metro, doncs a Piccadilly o a Trafalgar, i es troba uns grans cartells que diu, dels que venen diaris, que diuen, avui article de Langdon Davis. O sigui, el que la gent estava esperant era, diu, hòstia, si sóc jo, avui surt un article de Langdon Davis. Això era la gran propaganda del diari. I aquests Jack Dos, també m'agradaria dir que jo l'any que vaig passar a Anglaterra, això, fent de professor, d'ajudant de professor,
doncs els vaig descobrir de seguida, això era al principi dels 60, i em vaig comprar tota una colla. La Magna Carta, el Shakespeare, la Revolució Republicana... I llavors són, ja ho has dit tu, no? Com se diu això? Reproducció... Sí, reproduccions de documents originals. És a dir, que els alumnes tenen a la seva mà una reproducció, bueno, idèntica, no?, de la Magna Carta. O de... Veuen la història en els... com si haguessin anat a l'arxiu i haguessin vist els papers, o els dibuixos, o els planos, o el que sigui. Doncs, desgraciadament els he perdut. Amb els canvis de pisos no saps on van a parar les coses. Però bé, moltes gràcies de l'atenció i ja està. Espero que... En Jaume, que no el aniria escoltant, no? Sentint-lo parlar dels ocells i d'en Manent, i avui hi ha tantes coses, tants cercles, no?, que es tenquen. Aquí el fill del Langdon Davis, el net del Ramon Casanova, les reverberacions d'aquesta amistat de fa gairebé 100 anys, no?, la teva relació amb en Manent, que és fundacional... Però tot això no ho hem de perdre mai. És a dir, el moment en què dic, no, el que interessa és el futur, l'economia, els ordinadors... Bueno, però, d'acord, bueno, esclar, només faltaria. Però, home, i totes les riqueses que tenim? Per això, per això. I no per deixar-les als museus, que també estan, evidentment. No, home, són vives, això es viu encara. Llegir això és com llegir un poema. Bueno, per això... Jo trobo que és la nostra missió, mantenir les coses vives. Per això, Josep Maria, volia portar un intangible d'aquests, no?, que tenca tots aquests cercles, els ocells i en Manent i l'amistat d'un i de l'altre, i Ripoll, que és el que mou el llibre, perquè en el petit prefaci que va fer en aquesta edició d'Escrits inèdits de la Guerra Civil en Marià Manent, el primer paràgraf diu el següent, no?, i ens porta a Ripoll, i els ocells. I a la manera de pensar d'en Manent, perquè això ho escriu en Manent l'any 87, per l'amor de Déu, no sé quants anys tenia, l'any 87, però devia tenir una colla. A punt de morir, quasi. A punt de morir, no? I ens anàvem cartejant i tal, i després em va fer aquest prefaci i tal, recordant la seva primera trobada amb en Langdon Davis, per tant, 70 anys abans, però hi veureu. No? I el primer paràgraf, només llegiré això, però em sembla que és com una cosa que ho tenca tot, és com una pregària. Que diu, l'autor dels escrits aplegats en aquest volum va ser, des de la seva joventut, un amic fidel de Catalunya. Va escriure dos llibres sobre el nostre país, Dancing Catalans i Gatherings from Catalonia. Obvia els de la Guerra Civil, però en el Vel de Maia, en Manent, parla molt sovint d'en Langdon Davis, etc. Aquest darrer, Gatherings from Catalonia, conté una bellíssima traducció de La vaca cega, que tu acabes de mencionar, I ara, cap a l'any 1920, vingué a viure al Ripollès. John Langdon Davis em va fer conèixer la poesia xinesa a través de les excel·lents traduccions d'Arthur Whately. Manent va fer algunes traduccions del xinès? Sí, els hi deu, perquè ell va traduir d'en Whately, no del xinès, sinó de les versions angleses. No? I després diu això, que ho trobo, diu, recordo... l'any 87. Recordo que em llegí poemes xinesos un vespre a casa seva, a Ripoll, a casa seva, una casa situada vora un torrent vorejat d'alts pollancres. Era la primavera. Hi havia tants rossinyols que la seva entrellaçada cantadissa apenas em deixà dormir. És bonic, això. Sí. Que és bonic, no?, per tancar una mica això. Deixa'm afegir només una cosa per tancar el cercle. Acaba de tancar. Entre els llibres que hem buidat la llibreria del meu avi, hi ha una gramàtica xinesa de l'any 20. Al costat d'unes traduccions de poesia xinesa. O sigui, va fer l'esforç, suposo, a partir de tot això, de prendre una mica de xinès per poder llegir alguna poesia xinesa. Jo podria dir una altra cosa. No, és que a mi m'agrada tant un trosset d'una crònica que vaig treure de la teva tesi. Això. Ah, sí? I em sembla que ho tinc en anglès, o sigui que hauré d'anar traduint a mida que... Diu, viure a Barcelona era una experiència inoblidable. És una ciutat de cafès
per on no hi ha cafè. De... Els quioscos de les Rambles estan rodejats de barricades de cadires. No hi ha cap mena de menjar en cap hotel. És que tinc una lletra que no em llegeixo jo mateixa. Des del Ritz fins a la pensió més simple. Not a booth. No llegeixo la meva lletra. No hi ha ni un vas de sherry, ni un sàndwich, amb una sola excepció. El Congrés Socialista s'estan donant un banquet. És això, entens? Està dintre, no una cosa... És bonic, això. Sí, ell va fer unes cròniques de quan el Ritz es deia Hotel Gastronòmic número 1. Hotel Gastronòmic número 1. Tots anaven allà, muntaven allà a menjar la sopa, no? I tinc una altra cita. Bueno, perdonin, que sigui pesat. És que vaig agafar aquestes dues perquè de totes van agradar. Jo dubto de tot allò que no pot ser expressat amb un llenguatge que sigui, com veit, tramès amb lucidesa del parlant a l'oient. Tant la cosa escrita com l'escriptor es mantenen o cauen segons la seva lucidesa. Jo crec que la manera com escrivia ell, per això he dit abans del sentit comú o de tocar de peus a terra, escrivia molt sense fluir. Així com el llibre, no? Això era l'aprenentatge d'inaugurar nous horitzons. Però, en canvi, quan escriu, aquestes cròniques són transparents, és un vidre transparent, a mi m'agrada molt això. Molt bé, perdonin. Moltes gràcies. Deixem aquí? Potser volen dir alguna cosa, no? Potser voleu dir alguna cosa. Aquí tenim un historiador que potser... No? Has llegit tu les cròniques aquestes de Barcelona? Sí, sí. Sí, sí, això... Parlo com a lector de Behind the Spanish Barricades, que em va impressionar, com li comentava abans el Miquel Berga, perquè un lector, diguem-ne, inquiet sobre temes polítics no ha sentit dir enlloc, i sentir-ho dir en primera persona doncs impressiona, certament. Doncs en l'hotel l'havia impressionat amb ell que no hi mancava una cullera, és a dir, aquest hotel gastronòmic era un menjador col·lectivitzat, on hi accedia tothom que hi tenia dret, i doncs tothom ho feia doncs, amb molt d'ordre. El va impressionar aquest ordre i aquest fet que no hi manqués ni una cullera. Sí. Molt bé.